Ei, mestressa, ben donarà un gotet de vi al darrere. Vi amb llet? Oi, em prenc amb tot, és un bon costum. No em prenc mai la caminada sense un got de vi al ventre. Berta, dóna-li. Ai, que anirà bé això. I l'Abel, no me'n vull anar sense acomiadar-me amb ell. Està malalt. No crec que es llevi. Això és una mala jugada que em feu, mestressa. Que teniu por que se'l prengui. Us dic que és al llit. Té febre. Per cert, Berta, ha arribat a casa el senyor metge que vingui aquest matí. I vaig ara, Sí, ara mateix. Que s'ha donat poltró aquest noi. L'ocell de bot no s'hauria d'haver deixat tancar la gàbia. Voleu dir casa nostra? No, vos mateixa. Gàbia daurada, gàbia bonica, jo estaria molt bé una temporadeta per tota la vida, no? L'Abel ha reconegut a la fi que era una mala companyia. No res millor que una mala companyia. Que sou cínicos. No, és que amb els bons no s'hi aprèn res, tots són iguals. I amb els dolents? No n'hi ha cap que no sigui diferent de l'altre. I tornant a l'Abel. Sapigueu que l'idea de córrer a l'Europa junts vagabundejant va sortir d'ell, senyora, no pas de mi. Però vos ja feia temps que la corríeu, la carretera. Sí, sense atrevir-me a sortir de França, però amb ell. Qui m'hauria aturat? Ell es proposava viure alguns anys amb mi, seguint els orgullosos miserables, els petits reis de la terra que fem vida a part. En un moment de desesperació podia haver pensat. No. Ell ja havia posat gust i amor a la nostra vida. Ell deia que em volia treure un llibre, no sé quina mena de novel·la que aleshores ja començava a garbellar. Jo n'estava tot orgullós d'ésser el seu company. Veia que ell se n'adonava de moltes coses bones que jo tinc i que ningú més no ha sabut veure. Ell em deia que em posaria el llibre amb el mateix nom, Llarg de camins. M'ho havia promès moltes vegades, jo n'estava molt content. Em deia, et faré viure, Llarg, et faré viure. Els elements que formen la teva persona no es perdran. Quan siguis mort, viuran en el meu llibre. Aquestes eren les seves mateixes paraules, llavors. Llavors jo no l'entenia i li deia, primer procura viure tu, les altres coses ja vindran. Senyora Lluïsa de Morat, tot això l'Abel no ho farà. I és per culpa vostra que no ho farà. Com m'ho podeu pagar, això? Jo? Jo no us he de pagar res. I a l'Abel? Com li pagareu al pobre Abel? No vull que li digueu pobre Abel. Sembla que el compariu, com si jo li hagués fet alguna cosa. Aquest home, qualsevol diria que vol jutjar les meves accions i acusar-me. Miserable vagabund. Acabeu d'esmorzar i aneu-vos-en. Us tinc odi. M'heu fet mal, molt de mal. M'heu separat de l'únic company que he estimat. Maleït el dia que vam passar per aquest poble. I encara més l'hora que vam entrar en aquesta casa. Si marxeu de seguida, us faré treure per un mosso. Us pentinàveu aquí mateix. Magnífica, potser sí, però orgullosa. Us vareu alçar amb la gran cavallera estesa damunt de les espatlles. Vareu dir-nos que podíem treballar alguns dies, més hauria valgut que ens haguéssiu negat l'entrada. Totes les mirades van ésser per al més jove i bonic. Sota aquelles mirades, el meu company Abel semblava l'ocellet tremolant vora l'alt de presa. I ara el totxo està sotmès als capricis d'una dona, la passió l'encega. No veu el mal que li feu. Aquí perd la joventut, el delit, la fe, i no farà res de bo, i no es mourà d'aquí. Potser cometrà la ximplesa de casar-se amb vos i llavors ja el podem enterrar. Amor de matrona, amor de lloba. Ja heu acabat d'esmorzar. Aneu-vos-en. No pas sense veure l'Abel. Us dic que no. No hi compteu pas. Esperaré demà. Rondré pel poble si vos no voleu donar-me acollida. No em penso que demà es llevi, tampoc. Doncs deixeu-me pujar a fer-li una abraçada. Això no. Res més que una abraçada. Us dic que no. Vaja, jo sé que això li farà bé. No sigueu gelosa, no ho vulgueu tot per a vos. Prou. Us dic que no. Jo us dic que no me'n vaig sense veure'l. Deixeu-nos tranquils d'una vegada. L'Abel no us pot veure. Mentida. Això és una astúcia vostra. Si no me'l deixeu veure, m'hauré un escàndol que arribarà a orelles del vostre fill. I diré coses que li faran obrir els ulls. A les bones, tot anirà bé. Deixeu-me-li fer una abraçada i fujo. Sou dolent. Sou... No sabeu el mal que em podeu fer. I el que podeu fer a l'Abel amb la vostra tossuderia.
Què voleu? Quan voleu? Marxar de seguida, a l'instant, sense fer escàndol, sense insistir a veure la Bel. Quan voleu. Us compro. Comprenc. Compro el vostre silenci. Sense aturar-vos un moment, sense amenaçar-me amb la vostra presència. Comprenc. El carro va pel pedregar i qualsevol cosa podria estimbar-lo. Què doneu? Espereu. Teniu. Oh, esplèndida senyora. Xambó de mi. Un grapat de 100 francs. I encara seria poc pagat si amb això volguéssiu comprar una boniquesa de jove com la Bel. Però com que ell el teniu i el que compreu és a mi, jo us juro que no val que una quarta part del que en doneu. Si gosés, us besaria aquestes mans d'or. Déu vulgui que així com feu avui la meva fortuna, no feu un dia la desgràcia de la Bel. Poseu-li un petó al front de la meva part i digueu-li que no em volia anar sense veure'l talment com ha estat, però que vos m'heu volgut comprar. Quan tot es ven i es compra en aquest món, un ro de carreteres no ha d'ésser més fort el drim del diner que els altres homes, no, no. Tanta noblesa i tanta aristocràcia no hi cap en mi. I que per molts anys. Adéu-siau. Què és això? El cel? Està boig! No em vol matar! M'ha ferit! T'ha ferit? A on? T'ha fet gaire mal? Res, aquí a l'espatlla. He parat el cop amb la mà. M'ha vingut a buscar la cambra, prendant un ganivet. Cridant on he passat aquesta nit. Horror! No tens cor. No amagues més que maldat. Tens ànima d'assassí? On heu dormit aquesta nit? Digues, parla! Heu dormit aquesta nit? No, no! Em vaig dir ara jo! Ja has triat. Soc jo qui se'n va. No us hem de dir res més. Víctor, Víctor, la meva se n'anirà avui mateix! Què passa? He vist la mestressa corrent com una boja cap a l'hort i cridant Víctor, Víctor. I la seguida m'ha dit que vingués a curar-te, que el Víctor t'ha fet mal. Aquest mal rai, no és res. Oh, sang! Una ferida. Prou feines m'ha tocat. Però cal curar-te. I com està? És un crim. Berta, prepara les meves coses. L'altre vestit. La meva roba. Els diners que tinc a la meva taula. Els llibres. Els papers. Posa tot a la maleta. Te'n vols anar? Sí. No te n'aniràs pas així ferit com estàs. Si no dit el Víctor no s'aplacaria mai més. Bé, primer de tot curem això. Farà una mica de mal. Gràcies. Pensa en la meva germana. Plores. Si la teva mare fos viva, potser no hauries deixat la teva terra. Torna. Enlloc s'està tan bé com a prop dels nostres. Et van caient les llàgrimes. Quina compassió em fas. Escolta, et voldria dir una cosa. Aquest odi que ha esclatat avui
meu, quin poc coratge tens. No he vist cap home tan nen ni cap nen tan home. I ja no torna. No he deixat que el Víctor comprengués que acabés per veure... És massa tard per fer aquesta reflexió. Serà perquè no te les hagi fetes a temps. Ella era més cega que tu. Tot ho heu volgut i tot ho heu perdut. Quina tristesa ara. Totes les follies acaben així. D'antuvi tot és bonic, tot refila. Després, l'embogiment, la febre i les imprudències. Calla, calla! És una cançó vella. Després l'oratge. I després un llamp i una tristesa que durarà molt. Berta, prou! Que t'ho pagui, Berta. No res, és veritat que no res. Deixa'm veure. Ja està envenada. Si no té més mal al cor, I ell? Està més tranquil. No vol tornar que tu no siguis fora. Fa vergonya, el remordiment de veure's. Es penedeix. Plora. Perdona. I ara? És qüestió d'instants. No hi ha altre remei. Oi que això no és res? No, res. Això no. Abans de l'espai a ratlla. Digues, què anaves a dir? Te n'has d'anar ara mateix. Li he promès. A les 8 hi ha un tren. De moment vés a Dijon, a casa de la meva germana. Li escriuré avui mateix. Allà et cuidaran bé. Després ja veurem. Jo vindré un dia. Ell no sospitarà. Li he dit que te n'en tornaves al teu país. Berta, prepara't lo de la Bel. El temps és just. Al seu armari ho trobaràs tot. Fill meu, coratge. T'entendré, t'entendré. Pensa que no em perds del tot. La vida dona tombs. No sabem el que pot passar. T'estimaré sempre. No m'oblidis. Mentre no deixis de pensar en mi, em sentiràs teva. Només el dia que deixis d'estimar-me, creuràs que jo he deixat d'estimar-te. Quan he pujat a la meva cambra, amb una mica d'esperança encara, eren més venturosos els homes. Ara sóc el més malaurat. Havia tingut molta ambició en un altre temps. Un semblava petit per mi. Somnis, afanys, ambició, esperit d'aventura, talent de joventut, certa glòria, tot ho havia deixat per tu. Aquesta matinada, naixent aquesta alcova, el calor del dia semblava un raig de llum que s'alçava per mi. El teu amor m'omplia d'una felicitat immensa. Em semblava un triomf aquest amor. Era un somni massa vell. I ara s'ha acabat tot. Si almenys el cop de Víctor s'hagués clavat ben endins, fins a tallar l'arrel. Què és aquesta feblesa? Sàpigues sofrir i esperar. Jo sóc dona. I sofreixo pel fill. I sofreixo per tu. I aguantaré. I esperaré. Si ho saps fer així, coneixeràs un delit més fort que el vessar i l'abraçada. És que serenitat quan l'amor comença a anar-se, noi. No em vulguis donar més tristesa amb la teva tristesa. No vulguis més pena encara. Posa de costat el teu esdevenidor i el meu i compara'ls. Tu ets jove. Els anys passaran per tu com dies xardorosos i encara seràs jove. Al teu voltant naixeran amistats i amors. Què no voldràs que no obtinguis? Jo no em mouré d'aquest racó de món. Cada dia més a prop de la bellesa. Cada any la casa més trista, el fill més faresta. Tu hi hauràs passat per deixar-hi rancúnia, soledat i cendra. Que ara sóc jo qui t'ha de donar coratge. Jo te l'he fet tant de mal. I no em queixaré mai, i no em doldrà d'haver-te estimat tant. Deixa'm besar per l'última vegada aquest front que vull veure serè. I aquestes venes
però en tantes vegades m'ha semblat veure passar el teu pensament. I aquests ulls, de tanta dolcesa i voluntat. La voluntat. On és la voluntat? En certs instants de la teva vida em sentiràs a prop teu. Sentiràs una abraçada, una alenada que no sabràs d'on ve. Seré jo, que vindré a tornar-te la voluntat quan desmaiis. Són a prop de les 8. Es fa tard. Deixa't fer un petó, Berta. Si tu vols. Puc més. Que Déu et guardi demà. És l'hora. El darrer instant. I em promès. Tindràs d'anar aquest matí. Tinguem procedent. I va la pau del meu fill. La nostra i tot. Potser la vida d'algú. Por que torni i ens trobi. Aquesta nit ens ha espiat. Ha estat uns bojos. Se'm fa un nus a la gorja. M'ofego. És un dolor. Una punxada aquí. Una cosa insuportable. També jo. És un moment. Sigues fort. Coratge. Sigues cruel amb mi si cal. Si el meu record et fa mal. Vida. Prou que ho faràs. Ets jove. El diable, tu, gorda, fort, que no lladres, més que pobre. Fora, fora. Vull veure l'Abel, on és l'Abel? Què vol ara aquest? Què cerqueu vos? Lluny d'aquí. Mordeu el pacte. Davant la salut de l'Abel no hi ha acte ni pacte. T'ho han dit llarg? M'ho han dit i ho he endevinat. La mestressa m'ha donat diners perquè fugís sense veure't. Això ja em feia mal a l'espina. M'han anat amb un cos estret com el puny. Quan de sobte, al sortir del poble, he sentit un sotrac, una mena de cosa aquí. He dit, això és que li passa alguna desgràcia i hi he reculat. No feia més que rodar pels volts de la casa. Quan al passar pel darrere he vist el Víctor a l'hort. M'hi acosto, li parlo i feia una cara tan estranya, uns ulls tan esfereïts, una mena de follia que no semblava ell. I per fi he comprès. I he ensumat fins que l'he fet confessar que t'havia fet mal. Això no vol dir res. No vol dir que no hagueu de deixar tranquil·la l'Abel. Berta i Justí, traieu aquest home de casa. No te l'escoltis, Abel. No. Tanca-li la porta. No, és el bon llarg. El bon company d'abans. Qui sap si ell... Sí, ell em podria tornar el coratge que tu volies donar-me. Et vol perdre. No, salvar-me. Quin bon sant t'ha portat llarg. I jo m'oblidava de tu. I mentrestant, el teu cor fidel deia que jo corria perill. Em vols amb tu, llarg? Si et vinc a cercar. Ves, Berta. Traieu aquest home de casa. No, deixa'm amb ell. La seva amistat val més que l'amor de qualsevol dona. Quina dona faria el que ha fet per mi? Captar, robar... Què em demana? Res. Una mica d'amistat. Anem, bon llarg. No us el prenc, senyora. Ell ve de bona gana. He guanyat amb armes lleials. No puc, Abel, no vull. Si et dirà mal de mi, tornaré a veure mai més. No tinguis odi. Comprenc la vostra pena.
un dia o altre jo havia de venir a treure'l de les vostres urpes. Anem, minyó. No, no! No, Albert! Digue-li al Víctor que el perdono. Adéu. No! El gran adéu. No! No! Ja me'l pren! Estàs més fort que això! Abel, torna! El fill no té dret a prendre'm el teu amor! Atureu-vos! Montreu! I ja? Què és? Què passa? Víctor? Deixa! No! Víctor! Mort? S'ha endevinat el cor. Fill meu! Pobre fill meu! No hi havia pensat en el teu cor! Adéu.